Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. El Barça, un equip d'herois malgrat les lesions. El problema és que no hi ha ni un duro per fitxar nous jugadors. Benvinguts a Bàsquet Blaugrana Debat, un nou programa avui corresponent a l'última setmana del mes de desembre. Com podem veure, doncs, hi ha molta teca aquesta setmana, estem molt contents, crec que ha estat una gran setmana perquè el Barça ha guanyat pràcticament tot, ha jugat molt bé, ens ha meravellat i gairebé és impossible veure com s'ha pogut produir aquesta transformació en un 3 i no res amb la incorporació del nou entrenador Xavier Pasqual. El problema és que hi ha les lesions. Aquest equip ja sabem que és una plantilla curta, descompensada i plena de prejubilats. En aquestes circumstàncies, doncs no és d'estranyar que hi hagi lesions i per tant que sigui tot això un goig sense alegria, perquè l'equip no té un duro o un euro, com vulgueu, per poder fitxar a ningú. Recordem que ja la directiva no està en el fair play, que hi ha 7 milions d'aval, una part dels quals ja ha estat empleada per fitxar Xavier Pasqual. Per tant, si no hi ha alguna cosa estranya, que si hi hagi molts diners en el fair play, que sobretot es dedicaran al futbol, perquè veiem ara les lesions que hi ha hagut, sobretot en la defensa, al bàsquet sembla que quedem escurats. I és una llàstima perquè ara que tenim aquesta il·lusió que el Barcelona podria lluitar pels títols o si més no intentar-ho, el primer a la Copa del Rei, doncs ens podem quedar a l'escapça. Com dic, un goig sense alegria, però bé, doncs ara que tenim això, gaudim del moment actual de tots els grans triomfs i de la bona marxa del nostre equip, que continua. En aquesta setmana, doncs ho hem vist, primer va ser contra el París, on el Barça va guanyar de 16 punts. Panther-Clyburn-Panther, un bon duel, la dinàmica d'aquest Barcelona que l'ha conduït cap al triomf, ben secundat també per altres actors. El Barcelona ara actua com un equip, és una actuació coral. Recordem que el Barça va capturar 40 rebots, que no és pas poc. I una nota positiva també va ser Parra, que malgrat que va jugar amb la màscara, per aquell cop el nas que li havia produït Bezenkov, va estar molt bé i torna a demostrar que és una gran figura i n'estem molt contents i esperem que continuï per aquest camí. També cal destacar el debut de Kuzkurica, aquest jove de 16 anys i uns quants mesos més, que almenys aquesta lei esperem que pugui restar amb nosaltres un any més abans que se'n vagi als Estats Units. La gran proesa d'aquesta setmana, però, està contra el Baskonia, 10 punts, sí, però després de 3 pròrrogues. Quin partidàs, quin gran partit, tu! Un d'aquells que fan història que s'ha de guardar en vídeos i que s'ha de mostrar a totes les escoles. Gràcies al Barça, gràcies al Baskonia pel gran espectacle que ens han donat. També aquest Baskonia, on Howards va fer 33 punts, també en Diop i Cabarot van mostrar doncs, la potència d'aquest equip que jo penso que ara mateix és l'equip que està més en forma, almenys a la Lliga, juntament amb el Madrid. El València segurament baixarà uns graus perquè això de competir dues competicions va una mica estrany. El Baskonia crec que és un gran equip i té moltes possibilitats per mi de jugar, de disputar el campionat al Madrid. Esperem que el Barça almenys pugui entrar-hi, però a les circumstàncies actuals ja és difícil, justament ara aquesta última lesió de Clyburn, no? Que estarà allunyat dels terrenys de joc fins al mes de febrer. En aquest partit contra el Baskonia es van batre molts rècords, els rècords de màxima anotació després de la pròrroga a la Lliga Europea, el rècord d'anotació del Barça, el segon més gran en temps, més llarg, pel que fa al Barça en competició europea. També podem dir que Panther amb 43 punts va batre el seu rècord i ara ja es col·loca al 5è dels màxims anotadors en la Lliga Europea. Per tant, aquí
tot es va molt bé i sobretot en aquest partit que hi va haver una gran comunió entre la gent i malgrat la lesió de Clyburn, en el tercer quart es va resistir la pròrroga heroica i va ser realment un partit apoteòsic, especialment Panther, que va demostrar que és un gran líder i que es va posar l'equip a l'esquena. I després d'aquest partit ha vingut el diumenge amb el Joventut. Tots teníem por que es pogués passar alguna cosa dolenta per cansament, però el Barça va començar molt bé, especialment en el primer quart. Després al segon va venir aquell cansament, oi? Només es van marcar 8 punts, a la mitja part guanyava la Penya. Jo vaig pensar, mare de Déu, doncs aquí sí que ho tenim fotut. Però no, el Barça va reaccionar molt bé, especialment al tercer quart, amb un parcial de 18-0, 18-0, i al final es va aconseguir aquesta victòria de 10 punts. A fer una anàlisi global de tots els jugadors en aquests 3 partits, hem de dir que la segona unitat ha fet un gran pas. Jo penso que Parra ha demostrat tot el que val. Brizuela ja sabem com és irregular, però quan comencen a notar no hi ha qui el pugui parar i també pot jugar de base en ocasions extremes. Jo volia destacar 2 jugadors, especialment Panther, que ha demostrat ser un gran jugador, un gran tirador. A més, s'ha adaptat molt bé als sistemes defensius i ha demostrat també que no solament ha de tirar de 3 i no a la babalà i no fer molt bots. Pasqual està dominant molt bé. Satoransky és la gran novetat molt positiva. Ja sabeu que és un jugador que a mi no m'agrada, ho he dit sempre, però haig de reconèixer que està fent un gran paper, que Pasqual li sap treure tot el suc, que a més de dominar la defensa, ha aprofitat amb el seu físic també ara a ser més decisiu en atac. Ja sabíem que els seus triples poden ser importants, sobretot si són alliberats, però ara també té menys por a entrar a cistella, agafa responsabilitat i no es vol treure la pilota de sobre quan és sota la cistella. No, doncs ara hi entra i realment ho ha fet francament bé i esperem que duri, no? Dels altres jugadors ja sabem Vesely, que encara no està recuperat, tampoc l'Apro, però van fent, esperem que puguin incorporar-se, oi? I també una nota positiva és Billy Hernán Gómez, que malgrat que tots sabem les seves grans limitacions defensives, sembla que també a Pasqual li vol treure també el suc i li fa vídeos i entrenaments especials. Ens sembla una bona notícia. Deia que les reserves han fet un bon pas i és indiscutible. Aquí veiem com Cahill és un gran defensor, és una lapa, agafa molts rebots, llàstima que no sigui un bon tirador. També Norris ha tingut les seves oportunitats, té classe, té tir, encara que s'ha d'adaptar als sistemes, però vaja, hem d'anar sumant aquí i no podem deixar a ningú a fora, no? I bé, l'únic que aquí queda fora de tot això és Default, doncs que ja sabem que no és un jugador pel Barça. En canvi, Keita ha mostrat bones coses, especialment en defensa, i pot ser un jugador molt important, sobretot com aquest Barça, que té especialment les baixes de Toko Senghelia i de Clyburn, i de Núñez també, naturalment. Per tant, el Barça anem molt just, agafat amb agulles, i s'ha de destacar el valor que està fent actualment. Els jugadors s'hi maten, són una pinya, això és una altra cosa, i amb aquest Barça ens faria donar moltes esperances si sempre hi hagués, si no fos la situació actual d'aquesta plantilla. En fi, gaudim d'aquest bon moment, d'aquest bon Nadal. Segona qüestió, temps mort. Temps mort que dediquem avui a Peñarroya, que sembla que té tots ja els números per ser el nou entrenador del Partizà. Sí, allà es trobarà en Panker, que justament el va fer fora pràcticament, aquest jugador va marxar perquè estava en desacord amb l'entrenador i ara el poden tornar a trobar-ho. Això serà per llogar i cadires. Ja veurem què és el que pugui passar, perquè és un equip molt anàrquic. Home, potser això li pot anar bé, perquè és un equip que es dediquen a tirar i no defensa res. Un equip per Peñarroya, veurem si tindrà mà esquerra per dominar tota la situació. En qualsevol cas, doncs, li desitgem molta sort. Evidentment, no cal desitjar mal a ningú i el fet que no tingui sort amb el Barça no vol dir que ara no pugui emprendre una nova etapa una mica més gloriosa.
Esperem-ho i de veritat que les desitjo de bon cor. El segon tema és el partit Barça-Maccabi, que se jugarà el 6 de gener al Palau Blaugrana sense gent. Jo no sé per què s'ha de jugar sense gent. Si és decisió de l'Eurolliga, doncs molt mal fet. I si és del Barça, home, com a mínim podria entrar-hi els abonats. Comprenc el merder polític que hi ha, però resulta que quan el Maccabi juga a Europa hem de jugar a porta tancada. I en canvi a casa seva, que ara ja hi torna, doncs és a porta oberta i allà doncs, hi ha tota mena d'incidents com va passar la setmana passada amb el València, o bé, més ben dit, fa poc. Aleshores això és la llei de l'embut, o tots moros o tots cristians. O juguem tots els partits a casa i a fora com cal, o juguem tots els partits a porta tancada. No pot ser que el Maccabi jugui a porta oberta a casa seva i a porta tancada. En fi, coses de l'Eurolliga. Pel que fa al calendari d'aquesta setmana, doncs tenim que aquest dimarts tenim el partit contra el Fenerbahçe. El Fenerbahçe, que és l'equip entrenat per, com sabem tot, per Saras, vinga, a veure si em surt el nom, tu. Bé, el partit és a 7:15, ho dic perquè no poseu la televisió més tard. De moment, aquest equip turc tenia moltes lesions, ara ja es va recuperant. L'últim partit ha estat una victòria al camp del Milà, cal tenir-ho en compte. El Barça són co-líders, sí, co-líders, ho hem entès bé. Amb el Hapoel tenim 10 victòries, seguits del Pana i del València amb 9, el Madrid en té 8 i el Baskonia amb 6. O sigui que estem molt bé a Europa i si es produeix alguna relliscada, doncs de moment encara ens la podem produir. Pel que fa a la Lliga Endesa, la victòria d'aquesta contra el Joventut per 10 punts ha fet que el Barça ja sigui en 5a posició, igualats, això sí, amb el Joventut i l'únic caixa. Estem a 2 victòries del Breogán i del Bilbao, que són els que ocupen les possibles últimes places per anar a la Copa del Rei. Aquest diumenge a les 5, perquè no descansa el bàsquet, juguem al camp del Bilbao. Si el Barcelona guanya, deixaríem els bilbaïns a 3 victòries de diferència. Tinguem present que el Breogán és l'altre equip que empata amb el Bilbao i juga al camp de la Penya. Podria ser doncs una jornada rodona pel nostre equip si guanyem i ens distanciaríem ja a 3 punts, 3 victòries de l'equip que fos en 9a posició. Per tant, hem de dir que el Barça també té molt encarrilada la participació a la Copa. Alguns ja parlen de ser cap de sèrie dels 4 primers. Bailets! No correm tant, tu. I ens conformem de moment en poder-hi participar i, per tant, estem al nostre abast. O sigui que les coses van bé en l'aspecte esportiu, malgrat tot, i la nota negativa són aquestes lesions, algunes de les quals ja eren previsibles, perquè aquests jugadors molts són grans, són prejubilats. Toco Sengelia, doncs un dia sí, l'altre no, ja era amb el Virtus de Bolònia, ara té pubalgia, aneu a saber quan es recuperar. Klaiber va estar 3 o 4 mesos fora l'any passat. Ja estàvem avisats, fillets, per què fem fitxar gent gran, olla abullegada, amb una olla amb forats no es pot cuinar, que és el que passa amb aquest Barça. Però bé, és el que tenim, ens hem d'engrescar amb la situació actual i saber que aquesta setmana doncs, també hi ha bàsquet. Una setmana més el bàsquet no descansa. És qüestió de desitjar-vos bones festes, però bé, només haig de dir de moment bon Nadal, perquè la setmana que ve ens tornarem a veure, i llàstima doncs, que no puguem fitxar aquest jugador Silva de l'EK d'Atenes, que ens seria un bon reforç. A veure si ens arriba aquest fair play i tenim millor sort, perquè, com diu el refrany, qui res no estrena per Nadal, res no val. Bon Nadal, doncs, i acabo ja amb el mantra de sempre. Ahir, avui i sempre, força Barça! Barça, endavant! Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.